dels almogàvers Lluís Gutiérrez farà 500 de una mica de història de Can Felipa. Bon dia a tothom i gràcies per haver-me convidat. Jo us explicaré una miqueta, bé, és una història més o menys coneguda per tothom que té una mica d'interès i que es veiu amb l'arxiu històric, etc., de la història d'aquest edifici tan fantàstic que tenim aquí, que ara és un centre cívic però que havia tingut altres usos. De fet, ja comencem. La història comença, que podem començar el 1856, quan un senyor que es deia Felip Ferrando va fundar un establiment de blanqueig de teixit, és el que es feia llavors, el teixit de cotó que era bastant brut i s'havia de blanquejar, i com no hi havia secadores ni corrent, es posaven a secar enmig del camp, a base de sol, bàsicament, deixi molt, a grosso modo. Aquest senyor va fundar un establiment al carrer Sant Pere número 2. Sant Pere és el que actualment és Maria Guiró, abans s'havia dit Sant Pere. I això, com Maria Guiró és un carrer de traça antiga, doncs té el número 1 cada dalt. El número 1 està dalt i el número més gran està a baix, a diferència dels carrers de Reixac. Per tant, aquest establiment devia estar per aquí més o menys. Evidentment d'aquest establiment ja no en queda res. Aquest senyor va fundar aquest establiment de blanqueig de teixit i el nom de Can Felipa ve del senyor Felip Ferrando, Felipe Ferrando, que és un nom llibre. Doncs aquí ve el nom de Can Felipe i això s'ha mantingut en el temps. Més tard la família Vilà, que també tenia algun tipus de fàbrica tèxtil també per aquí, va acabar comprant aquest establiment del senyor Felip. No sé si el senyor Felip ja es devia morir o que fos. Això va ser cap al 1885, el Josep Vilà i Soler compra aquesta fàbrica, fa una ampliació i continua el tema en marxa. L'any 1906 el senyor Josep Vilà mor, però els seus descendents continuen endavant amb la fàbrica tèxtil. Van acabar convertint-la l'any 20 en una altra denominació que es deia Manufactures Reunides del Tèxtil, i és cap als anys 50 quan la tercera generació agafa les rendes d'aquesta fàbrica i la junta amb altres que ja tenia, la família Vilà, i fa el que se'n diu el Central de Acabados Tèxtils, el CAT, que és com es coneixia aquesta fàbrica, habitualment aquests últims anys. Per tant, és en aquella època que es fa aquest edifici, que per l'any 55-56 es fa aquest edifici que tenim aquí, el que hi havia hagut darrere, que ja no hi és per la piscina. Això probablement sigui més antic que aquesta part d'aquí, perquè aquest edifici és d'aquella època, i l'arquitecte d'aquest edifici va ser el senyor enginyer Benet Puig i Rossinyol. Aquesta fàbrica va estar en marxa fins a finals dels anys 70. L'any 74 van començar els problemes socials, problemes amb els treballadors, amb un acomiadament de 70 treballadors. Això va coincidir amb l'obertura del carrer Pallars, perquè abans, si alguns heu vist algunes fotos antigues, doncs aquesta nau d'aquí que està tallada arribava quasi fins a el que és el mig del carrer Pallars, i a més això era una entrada a la fàbrica, era una mitja arcada, doncs la resta era una arcada que era el que cobria l'entrada a la fàbrica. Quedava aquell que quedava, perquè hi ha coses antigues, quedava un passeig molt estret, per recordar, o no sé si hi havia pas o no, però en tot cas era un carrer molt estret i l'Ajuntament va decidir obrir el carrer, suposo que l'expropiava, va comprar part dels terrenys del càtec, i llavors els propietaris d'aquella època, veient que la cosa del tèxtil ja anava malament, van intentar acomiadar 70 treballadors. Això va crear una gran conflictivitat social, que va acabar amb una gran mobilització de l'associació de veïns i veïnes del Poble Nou, l'associació que ha fet molta feina en aquest barri per salvar edificis i per millorar les condicions de vida de tothom. La qüestió és que l'any 78 es traslladen a Olesa de Montserrat, la fàbrica del càtex cap a Olesa, fins a l'any 81, que llavors va tancar definitivament, però aquí va quedar l'edifici i va començar la lluita dels veïns per aconseguir salvar aquest edifici i convertir-lo en el que actualment. Fruit de les negociacions és l'any 89 que s'inaugura la piscina que hi ha darrere i l'any 91 que s'inaugura, el 1991, que s'inaugura la seu del centre cívic. Més o menys aquesta és la història així resumida i ràpida. Jo el que volia fer és remarcar la feina feta per els veïns i veïnes del Poble Nou en aquells anys, dels anys 70, no només amb el que és Can Felipa, sinó també amb les altres reclamacions d'equipaments com escoles, etc. Ja tenim un barri que té escoles,
Hi falten alguns instituts, però mínim hi ha bastantes escoles de primària, tenim metges, però això no sempre ha sigut així, que era un barri que quedava pràcticament als suburbis de Barcelona, una miqueta abandonat, i així veiem doncs, que el transport públic aquí arriba de forma bastant residual. Ara es comença a solucionar, però encara i ara és una mica complicat anar, per exemple, anar al Clot, anar a l'Ajuntament de barri, doncs és bastant complicat que s'hi ha de transport públic per anar. Doncs una miqueta lligant amb això, volia destacar també doncs, l'efervescència dels moviments socials, aquest moment que estem vivint, moments de canvi, moments que s'han cansat una miqueta de l'estatu quo, moments que apareixen doncs, aquests moviments socials com els 15M, potser molt assemblearis i molt d'encabir-ho tot, i altres que s'han anat concretant, com per exemple la plataforma d'afectats per la hipoteca, per exemple, que ha fet una gran feina a tot Barcelona, a tot Catalunya i arreu de l'Estat, per evitar que la gent quedi al carrer, i també ho vull lligar amb el moviment, com no, de l'Assemblea Nacional Catalana. Aquí al barri estem representats amb Sant Martí per la Independència, les grans mobilitzacions que són capaços de fer, i a més l'estat d'il·lusió que hem creat per fer una cosa nova, per fer una nova república catalana, un lloc on la moral, més que la moral ètica, el comportament ètic sigui el dia a dia dels polítics, sigui el comportament ètic personal, i on puguem posar una sèrie d'eines que evitin aquests casos de corrupció tan cafres que tenim, sobretot a nivell del partit que governa l'estat espanyol, que és un partit que s'ha muntat sobre la corrupció, però també, com no, a nivell d'un nivell de Convergència aquí a Catalunya, que també hi han sortit esquitxats poc o molt. Uns casos vergonyants com el del senyor Millet, etc., no es poden repetir mai més i s'ha de portar tothom a la presó. Per tant, necessitem una nova república catalana, necessitem un nou marc legal, que l'hem de fer entre tots perquè poder evitar aquest tipus de casos i poder posar una legislació que realment eviti aquest tipus de coses. Coses com la limitació de mandats, per exemple, és una cosa relativament senzilla, que per exemple moviments com la CUP l'aplica de forma bastant metòdica, doncs per exemple és una bona manera d'evitar que una persona estigui massa sense el càrrec i tots aquells arribistes que hi ha a la política, a tots els partits n'hi ha, els que hem mogut en algun partit polític n'hem conegut, però tots aquells arribistes tinguin interès en la tapa i el mig, a veure si surten de voluntat. La limitació de mandats és una de les coses principals, i després doncs, la legislació d'evitar, ha de perseguir, castigar, i hem d'assenyalar amb el dit de la vergonya pública aquelles persones que s'aprofitin del càrrec en benefici propi. Podem posar, per exemple, el que passa a Anglaterra. Anglaterra també han tingut alguns casos de corrupteles, corrupcions a aquest gran nivell com hi ha hagut a l'estat espanyol, no? Però corrupteles sí, de lords que s'han aprofitat de càrrecs i tal, però crec que, per exemple, ha passat una factura d'un dinar, doncs han acabat fotent fora del Parlament anglès, no? I això demostra una cultura democràtica i un saber fer i un comportament ètic que hem d'intentar implantar aquí a Catalunya. Doncs aquí acabo la meva xerrada, gràcies per l'atenció i gràcies.